Un lloguer de patinets i bicicletes elèctriques amb sensors que mesuren la contaminació. Aquest és el nou sistema per la mobilitat sostenible que es posa a disposició a partir de demà, dijous 28 d'abril. El projecte, fruit d'un conveni signat entre el Departament de Telecomunicacions de la Universitat Politècnica de Catalunya i l'Ajuntament de Sabadell, amb la gestió de la flota a càrrec de l'empresa Revi, contribuirà a les polítiques ambientals. Això és gràcies a les dades recopilades pels sensors, que serviran per adoptar mesures i confeccionar mapes dinàmics de contaminació atmosfèrica. Un mapa que la faran els propis ciutadans quan agafin el patinet elèctric o la bicicleta o la moto elèctrica, i per nosaltres això és important. Tenim l'estació de mesures a la Gran Via, que només tenim aquesta, i amb això podem avançar molt més a veure com tenim aquesta qualitat de l'aire a la ciutat. A partir de demà, les persones de més de 18 anys podran llogar els vehicles per franges horàries mitjançant una aplicació de telèfon mòbil que informarà de la localització, el cost del servei i l'estacionament.